L'informe de Civilare per IB3 demostra que la feina de les institucions no es correspon amb la imatge que es projecta de cadascuna de les illes a les xarxes socials. A Menorca, per exemple, es fa molta incidència en els valors naturals i patrimonials de l'illa, però no s'aconsegueix contrarrestar l'efecte promocional del sol i platja. Quan analitzes la conversa que genera sobre Menorca en temporada baixa, te'n dones compte que fins i tot en temporada baixa allò que xerra de Menorca és, primer, Mallorca, Menorca relaciona amb Mallorca, segon, sol i platja, i tercer, ofertes per venir a passar l'estiu aquí. El Consell pren nota, creu que és molt important l'escolta de les xarxes per insistir en el model de Menorca que realment es vol promocionar. Nosaltres estem convençuts que tot aquest missatge d'arribar a Calà, de fet, les dades ens diuen que de cada vegada tenim més visitants fora de lo que és purament l'estiu, per tant, el missatge cala. Tampoc Eivissa treu fruit el fet de ser amb diferència l'illa més coneguda a les xarxes, ja que concentra el 50% de les converses en temporada baixa. Però que el més conegut tingui a veure amb el consum de drogues no beneficia l'illa. Tota aquesta part de benestar, de wellness, Eivissa Creativa, que està tenint també un gran ressò a nivell internacional, sobretot perquè està dins la plataforma de Creative Network, que hi està funcionant bastant bé. Eivissa també està posant molt d'esforços en captar un turisme més familiar i amant de les activitats esportives.